Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui vull començar a parlar del Castell Cartoixa de Vallparadís, de l'edifici en si, d'acord? I per fer-ho ho dividiré en diferents vídeos per parlar de cada un dels períodes d'aquest edifici i com va anar evolucionant i canviant fins al castell que ara tots i totes coneixem. Si voleu complementar i saber moltes més coses del que és el Castell Cartoixa Vallparadís, només heu d'entrar a la pàgina web de l'Ajuntament, a terrassa.cat/museus, i trobareu tota una sèrie de quaderns sobre patrimoni de la ciutat i, entre altres, trobareu aquest, el que parla precisament del Castell Cartoixa de Vallparadís. Sí? Doncs vinga, comencem. Part primera. El castell. El que és l'origen del castell com a fortalesa el tindríem sobre el segle XII, en el qual hi ha un moment en què se sap que Berenguer Sanlà i la seva esposa Ermessenda compren el que és la quadra de Vallparadís, que en aquella època es deia la Vall de Paradís, al comte de Barcelona, Ramon Berenguer III, i que comencen a construir una fortalesa. Clar, el tema de les fortaleses, dels castells, d'aquella època a ara la imatge ha anat canviant. Què ens hem d'imaginar? Ens hem d'imaginar, bàsicament, el que seria una torre quadrada al mig i tota emmurallada a nivell de protecció. Clar, sabem que, perquè hi havia un gran fossat, d'acord? Que aquest castell, aquesta fortalesa, tenia també que tenir un caràcter militar, defensiu. Entre altres coses, perquè el fossat que envoltava el que era la fortalesa era impressionant, sí. Penseu, hi havia el que serien 3 cantons del mur, al nord, sud i est. A l'oest no caldria perquè tindríem tot el que seria la riera de Vallparadís. Doncs tot aquest fossat tindria unes dimensions d'uns 10 metres, entre 10 i 12 metres d'amplada i fins a 8 metres de profunditat. Això és una passada. Com a exemple o paral·lelisme, quan en el 1997 es van poder fer unes obres i unes excavacions en el que és el Raval de Montserrat, es va veure que el fossat de la vila medieval de Terrassa tindria una amplada d'entre 3 i 5 metres d'amplada i una profunditat de 3,5. Llavors, clar, si fem aquesta comparativa, ja podem veure que el castell estava ben defensat, vull dir que havia d'haver-hi un caràcter defensiu, militar. Per què? Tampoc no se sap massa, perquè tampoc no hi havia constància d'unes guerres o uns conflictes bèl·lics molt greus. A veure, tenim al costat les esglésies de Sant Pere, amb tot el tema del bisbat, poder eclesiàstic, que potser aquí alguna cosa podria haver, però no ho sabem. Doncs bé, ens centrarem en el que és la vida dintre del castell. La vida del castell es centrava bàsicament a la torre, en aquesta torre quadrada. Com que sabem que el tema de cultius es centrava sobretot en la vinya i en el blat, doncs és fàcil imaginar que a la planta baixa tindríem el celler. Al primer pis tindríem la llar de foc i el menjador, a la segona planta tindríem el dormitori i a dalt de tot tindríem el graner. I aquí és on hi havia el dia a dia de la família i, a més, segurament hi haurien més habitacions. A la part de sota, de tota aquesta zona fortificada, també tindrien que haver-hi altres dependències, ja sigui per tenir tots els animals que vivien en el castell, com a més la gent, els servents que també havien de viure. I també altres llocs per guardar el que serien les eines, sobretot agrícoles. Doncs bé, com a curiositat, també sabem que els descendents del Berenguer Sanlà i de l'Ermessenda decideixen canviar-se el cognom. I es canvien el cognom per un nom molt especial d'un nucli urbà que comença a tenir força rellevància al costat del Castell Palau de Terrassa, a l'altra banda de la riera, i és precisament aquest, Terrassa. Vull dir que en un moment donat els Sanlà passen a anomenar-se els Terrassa. Clar, també com s'ha avançat al principi, el que és el castell a dia d'ara ha canviat moltíssim. Depenent de la funció que va tenir, aprofitaven uns elements, els altres els treien, els transformaven. Del que és aquesta primera torre quadrada, el que va conservar és poca cosa, sobretot un mur de la construcció i part d'aquestes muralles. Com a curiositat, el que és la sala Tinellet, just quan entreu, la primera porta a la dreta, en aquesta sala d'exposicions temporals és on estaria un d'aquests murs. En el 1952 es van trobar amb un carreu de pedra
amb unes incisions en àrab, que deia exactament aquestes incisions. No hi ha més vencedor que Alà, altíssim Ali, per Alà. Clar, va haver-hi tot un dubte de dir llavors, hi havia un origen musulmà en aquest castell? No. Després, amb molts estudis, van veure que no. Però hi havia una tendència que era reaprofitar elements d'altres construccions. Si en un moment donat tenien un forat o havien de construir alguna part més, doncs el que era lògic és que s'havia d'agafar materials d'altres llocs. I aquest carrer ho apareix aquí. Gairebé és com alguna cosa anecdòtica. Però bueno, ho tenim allà i quan ja puguem sortir, jo us recomano que anem tots cap allà e intenteu localitzar aquest carreu que us estic dient de pedra amb aquestes incisions en àrab. D'acord? Bueno, doncs una miqueta aquesta és la primera explicació sobre el castell cartoixa, però dintre de la fortalesa. La segona part ja es tractarà sobre els cartoixans. Doncs vinga, fins la propera. Adéu!